Les pel·lícules que seleccionem intenten mostrar una visió àmplia de la seva situació, d'aquests països, de la seva cultura, dels seus conflictes, de la seva problemàtica. La mostra ens apropa a una cinematografia que no coneixem prou i també ens apropa el coneixement sobre aquests països. S'ha convidat a Síria, Argèlia, Egipte. Per mi tots són interessants i estic encantada que es faci i tant de bo es pogués fer sobre altres cultures. He vingut a veure-les totes, des de la primera fins l'última, perquè de totes s'aprèn alguna cosa. És diferent de la idea que jo tenia prèvia. O sigui, som diferents, sí que ho som, però amb algunes coses no tant, no? Jo diria que els drames humans són molt similars, són els mateixos. El documental tracta d'un centre de nens discapacitats en el campament d'Asmara, allà al Sàhara. Per nosaltres és molt important haver pogut mostrar el documental al Cinebaix i més concretament a la mostra de cinema àrab. En octubre de 2010, 5.000 familias saharauis acamparon en las afueras de Laayoune, en el Sáhara Occidental, para protestar pacíficamente y reclamar mejoras sociales y mayor respeto de los derechos humanos. Este tipo de muestras es importante para poder demostrar la realidad del pueblo saharaui. Un altre dels tòpics que es trenca gràcies a veure aquest tipus de pel·lícules és el de la dona àrab sotmesa i reprimida. Avui dins de la mostra de cinema àrab el que hem presentat és l'Ivan Pacte de Silenci, que és un documental que tracta d'explicar com s'ha gestionat la pau oficial al Líban després de la signatura dels acords de pau l'any 90. No? És un luxe que Cinebaix organitzi aquí a Sant Feliu, al poble de casa de tots nosaltres, una mostra com aquesta. La pel·lícula del Lluís Escartín també em va agradar força i em va agradar molt el debat i conèixer aquest home personalment i les seves experiències. No? Una de les coses que he après amb aquestes noies i amb els nois a Egipte, al Cairo, és que la revolució pot ser algo tan sutil com petits canvis amb la nostra cultura. I vaig anar allà a aprendre d'ells i a aportar la seva veu perquè tots podem aprendre uns dels altres. El poder té una estètica i té una manera fins i tot d'editar imatges i de relacionar imatges. O sigui, com es fabrica una pel·lícula, com es munta una pel·lícula, està molt relacionat amb els convencionalismes imposats pel poder y por qui sigui que controla los mitjans de comunicación, ¿no? Estamos rodeados, ¿no?, por el mundo visual, entonces el cinema es una vía muy potente en el que se nos transmiten muchísimos sentimientos, sensaciones, saberes, y en este sentido creo que el cinema puede conseguir transmitir conocimiento y a la vez acercarnos a un otro, al otro que es desconocido. Yo al vivir aquí he visto mucha gente que tiene muchos prejuicios del mundo árabe o del sur. Esta muestra del cine árabe transmite muchos mensajes de humanidad, de problemas que vive este mundo. Mon père est mort pendant la guerre, à Daesh. El vídeo que he portat aquí a la mostra de cinema àrab és l'Avan, que és un reportatge sobre una associació de teatre d'improvisació del Líban que es dedica una mica a tractar temes socials, d'actualitat, i ho fan des d'una manera creativa des del teatre. A mi la història del Cinebaix em va semblar increïble quan me la van explicar i em va semblar molt emocionant com amb la lluita d'una gent que va dir no ens volem quedar sense cinema, no? Doncs s'ha tirat endavant amb el voluntariat en un projecte com aquest on hi ha pel·lícules per tots els públics, que això és el que més m'agrada, que penso que és un projecte realment popular. Perquè han estat les persones d'aquest poble les que han fet possible que aquest cinema continués i ens continuï aportant molta cultura, molta informació i, per què no dir-lo, molta diversió. Aquesta sisena mostra ens anima a continuar amb aquest projecte perquè hem tingut un 40% més d'assistència, hem pogut projectar més pel·lícules de les que hem fet habitualment, hem pogut tindre més convidats i això ens anima a continuar amb aquest projecte. شتات الصب والشمس طلت وتخالطت الحوال يا إنسان مشي قبال وخطئ ندوك الخصال واللي راح حقه يجيب وما يسمح في مال يمشي لعند القاضي ما ينسى الجلال.